Mireu, això és el Pla de l'Estany. Bé, una petita part, perquè és una comarca petita, però on podem col·leccionar-hi tota mena d'experiències. I és que té de tot: paisatge, història, patrimoni, tradicions, agricultura, indústria, innovació. En aquest programa, el primer d'un conjunt de 12 capítols, us presentarem un territori amb un gran llegat i, sobretot, un gran potencial en valors tangibles i intangibles. Des de la prehistòria fins al futur, del Plistocè als microxips, el Pla de l'Estany té molt per oferir-nos. La comarca del Pla de l'Estany es troba situada en un enclavament privilegiat al nord-est de Catalunya, limitant amb el Gironès, la Garrotxa i l'Alt Empordà. Conformada per 11 municipis amb Banyoles com a capital, compta amb un paisatge que balla entre el pla i la muntanya, amb una clara influència de l'aigua com a motor econòmic i de vida. Els municipis del Pla de l'Estany tenen una administració de referència, el Consell Comarcal, un ens que mancomuna esforços per poder oferir serveis de qualitat a tots els municipis amb independència de la seva dimensió. Un ens que també vetlla per crear una identitat de comarca i per potenciar els punts forts del territori. Els valors més importants que té el Pla de l'Estany, sense cap mena de dubte, podríem dir que són dos. Per un costat, doncs té un alt valor paisatgístic i sobretot doncs, l'estany de Banyoles, sense cap mena de dubte seria la joia de la corona, però també, sense cap mena de dubte, un dels seus valors més importants del Pla de l'Estany és la seva gent. Som una comarca, tal com hem dit, molt petita, però també molt emprenedora, on el sector industrial hi és molt i molt present, amb un gran dinamisme, amb un gran volum de petita empresa i de mitjana empresa, i per tant, doncs, sense cap mena de dubte, el fet d'estar entre grans comarques, o amb comarques més grans, més ben dit, com pot ser doncs, el Gironès i la Garrotxa, doncs, aquí també ha fet que es marqués un perfil molt propi i això també doncs, ha fet sorgir. Una comarca oberta, preparada per rebre els visitants i mostrar-li el seu millor rostre per construir experiències de qualitat. Un visitant del Pla de l'Estany, sense cap mena de dubte, doncs, s'emportarà una experiència, el coneixement de la gent, és a dir, som una gent doncs, acollidora. És un lloc on hi ha una qualitat de vida molt elevada, és a dir, el Pla de l'Estany s'hi viu molt bé, i també, sobretot, un paisatge i un patrimoni, tal com he dit, molt espectacular. En general, què podria dir? Una comarca amb moltes ganes de viure. I això ho reflecteix doncs, tot aquest dinamisme que té la comarca. Recordem doncs, que la marca del Pla de l'Estany és el Pla de l'Estany, comarca que batega. Per tant, i aquest bategar no vol dir altra cosa que aquestes ganes de viure, aquesta energia per viure, i des de tots els àmbits. Sobretot, doncs, recordem que el Pla de l'Estany doncs, és puntera, o té doncs, moltes individualitats punteres en molts àmbits, des de cultural, artístic, l'esportiu, no l'hem d'oblidar, la comarca del Pla de l'Estany també doncs, ha generat grans esportistes i, per tant, doncs, crec que s'enduran la visió d'un petit paradís, segurament molt petit, però realment amb molta energia i que la canalitza a través de la seva gent. Però cal donar a conèixer el territori. Què pot oferir el Pla de l'Estany en cadascun dels seus municipis i en conjunt com a comarca? Recordem també, tal com dèiem, doncs, tenim una capitalitat molt marcada, com és Banyoles, però sí que tot aquest patrimoni paisatgístic doncs, forma molt més part de la comarca. En la comarca del Pla de l'Estany, doncs, llits d'hotel n'hi ha relativament pocs, però en canvi, llocs on pernoctar n'hi ha molts, que serien les cases de turisme rural i ara també els habitatges d'ús turístic. Doncs aquesta oferta on dormir al Pla de l'Estany doncs, està moltes vegades més ubicada a municipis de comarca que no a Banyoles com a capital. Per tant, també doncs, hi ha aquesta riquesa complementària, és a dir, aquí no estem doncs, per potenciar uns o potenciar els altres, sinó també potenciar el també. És a dir, un visitant del Pla de l'Estany, doncs, sense cap mena de dubte, ha de visitar l'Estany de Banyoles, però per altra banda doncs, també tenim una sèrie de valors, tenim una sèrie de patrimoni cultural que també és molt recomanable visitar.
El Pla de l'Estany, un territori petit però amb un gran potencial que descobrirem en una sèrie de programes en què cada municipi serà protagonista. I per tant, doncs, sí que hem volgut fer aquests programes individualitzats on a cada municipi descobrirem les seves qualitats, descobrirem també el seu patrimoni, tant artístic, cultural, paisatgístic i sobretot les seves singularitats, no? Per tant, us convido a veure els diferents programes dels municipis del Pla de l'Estany per anar descobrint el Pla de l'Estany en profunditat. Ara, però, toca fer un recorregut panoràmic per la comarca des de diferents punts de vista. Comencem per la història. Un dels atractius més importants de la comarca del Pla de l'Estany és el llegat històric. Innombrables testimonis ens traslladen al passat i testimonien que en aquest territori la presència de fauna, de flora i de l'home ha estat una constant a través dels segles. Testimonis arqueològics i una important presència de patrimoni medieval són un segell d'identitat. La comarca del Pla de l'Estany és una comarca que es pot dir que és excepcional, molt rica amb restes arqueològiques i amb un origen ben antic. Per exemple, ara aquí ens trobem a les restes que es van trobar a Incarcal, però també es poden trobar restes de l'època de la prehistòria, les coves de Serinyà. Es poden trobar també restes del neolític en el poblat de la Draga, al tocar l'Estany. També hi ha una de les viles romanes més ben estudiades a Catalunya, que és la vila romana de Vilalba. I a part de tot això, també hi ha restes molt riques d'època medieval, com ara castells, esglésies, cases fortificades repartides en tot el territori, fins a algunes mostres d'art barroc, com pot ser el monestir de Sant Esteve de Banyoles, o fins i tot podríem acabar amb elements arquitectònics, diguem, únics a Banyoles i molt singulars, com poden ser les pesqueres al voltant de l'Estany, construïdes entre finals del segle XIX i principis del segle XX, que en un principi eren destinades a la funció de pesca a l'Estany, i més endavant es van convertir amb llocs de certa manera d'estiueig, de passar l'estiu, de guardar les barques, no? D'anar a passejar l'Estany fins a l'actualitat. No? Però del passat més remot en tenim exemples que es remunten al Pleistocè o a l'home de Neandertal, restes concentrades en jaciments que han permès fer importants aportacions per al coneixement i contextualització d'èpoques passades. Pel que respecta al jaciment neolític de la Draga, és únic a Catalunya, perquè és l'únic poblat que s'ha conservat gràcies a haver-se trobat la resta sota el subsol de l'Estany, que ha permès conservar restes diguem, de fusta, d'elements que en altres llocs s'haurien perdut, i per tant ha proporcionat unes dades arqueològiques que en els altres jaciments del neolític a Catalunya no es troben. Per tant, des d'aquest punt de vista, trobar un poblat palafític, un poblat al voltant d'un estany, és des d'aquest punt de vista excepcional, no? Com a jaciment arqueològic. També dir, per exemple, que les coves de Serinyà, tant el Reclau Viver com l'Arbreda, totes aquestes diferents coves que van estar excavades des de fa ja diverses dècades, han proporcionat també un coneixement de la prehistòria i de l'evolució dels neandertals que hi van viure fins a l'Homo sapiens, també excepcional a nivell de restes arqueològiques a Catalunya. Per tant, la comarca és molt, molt rica en jaciments arqueològics i també que s'han aglutinat al voltant d'aquesta col·lecció que és, en certa manera es pot dir que és força excepcional, que és el del Museu Arqueològic de Banyoles. Però el llegat més visible a tots els municipis del Pla de l'Estany és el testimoni de l'època medieval. Diferents exemples d'arquitectura han perviscut durant segles com un testimoni del pas del temps. Una mostra en són els castells, com el d'Esponellà, les restes del qual coronen encara avui un turó que vigilava el pas cap a terres empordaneses. El de Palol de Revardit, envoltat d'un recinte fortificat i amb l'església de Sant Miquel annexa. El castell de Falgons, a Sant Miquel de Campmajor, on destaquen les quatre torres angulars, una a cada costat. O el castell de Rabós, amb l'església de Sant Cugat. Els castells, així com els masos fortificats, eren propis del sistema feudal que va imperar durant l'edat mitjana. Senyors que dominaven el territori i pagesos que restaven sota el seu jou.
el sistema feudal feia que hi hagués senyors feudals, amb famílies com els Cartellà, Corbera, els Palol, que eren senyors de la comarca. També hem de recordar, per exemple, el senyor del monestir de Banyoles, que actuava també com un senyor feudal, amb tot un seguit de propietats i masos que tenia el monestir de les Terres. I era el sistema econòmic que va dominar tant a l'alta com a la baixa edat mitjana a la comarca i a la resta de Catalunya. Igualment importants eren els ponts, construccions clau per a les comunicacions per carretera, les úniques possibles durant segles. Se'n conserven alguns d'origen romànic seguint el curs del riu Terri, i a Esponellà hi trobem encara, amb modificacions posteriors, el pont que es va erigir al segle XV per creuar el Fluvià i enllaçar així l'Alt Empordà amb el Pla de l'Estany. Al costat de l'arquitectura civil, la religiosa. I d'aquesta en tenim un bon nombre d'exemples, ja que tots els nuclis de població compten amb la seva ermita o església. La més antiga de la comarca és la del monestir de Sant Esteve de Banyoles, per on trobem moltes de remarcables, com Santa Maria de Porqueres, un exemple notable d'arquitectura romànica, la de Sant Julià de Corts, a Cornellà del Terri, o l'església de Sant Feliu de Fontcoberta, un temple d'origen romànic on destaca el campanar de planta quadrada. Banyoles, la capital, concentra el major nombre de vestigis medievals al llarg de tot el barri vell, un camí cronològic i real que s'inicia al monestir de Sant Esteve. L'origen de la vila, de la ciutat de Banyoles, neix a partir de la fundació del monestir benedictí de Sant Esteve. Se sap que van venir uns monjos i que era una zona que estava voltant de l'estany i que d'entrada era una zona bastant inundada d'aigua. Llavors els monjos van començar a treballar aquest erm, van començar a canalitzar les aigües que sortien de l'estany, construeixen canals i per contenir les aigües, i d'aquesta manera sorgeixen els recs, que serà el futur d'origen de la vila de Banyoles, que neix al voltant del monestir. A través d'aquests recs, a partir s'expandeix a la vila, al costat del monestir. Una de les primeres obres constructives que es coneix és l'església de Santa Maria dels Torers, que en un principi havia existit un temple romànic, que aquest temple avui és desaparegut, i al damunt es va construir l'església gòtica actual, que es comença a construir a finals del segle XIII, llavors encara té èpoques, té altres reformes, també fins a època barroca, època neoclàssica, però que s'ha convertit en l'església parroquial de Banyoles. Al voltant d'aquesta trama urbana que es forma entre Santa Maria i Banyoles, comencen a aprofitar-se els recs, que serà un dels orígens a l'època medieval de creixement de la ciutat. S'aprofiten els recs com a força motriu, com a força hidràulica, per fer funcionar tot un seguit de molins. Molins que bàsicament a l'època medieval se sap que hi havia molins de drapers, que es treballava els draps de llana. D'aquí van sorgir uns draps molt coneguts arreu de Catalunya, que eren els banyolencs, que eren uns draps de llana que es comercialitzaven des de Banyoles. També hi havia molins fariners, adoberies, que van donar origen una prosperitat a tota la vila a nivell comercial i econòmica, al llarg de l'època medieval. A part d'això, també, la vila s'expandeix cap a l'estany i llavors es funda el que es coneix com a la Vila Nova, que en origen donarà lloc a un barri que serà el barri de Vilanova, amb la plaça de Vilanova, que avui coneixem com a plaça Major, que és la plaça Porxada, que és un dels exemples arquitectònics de plaça Porxada més notables que hi ha a Catalunya, tant per dimensions com per característiques arquitectòniques. Amb el creixement de la vila de Banyoles es construeix la Pia Almoina, un edifici que al llarg de la seva història desenvoluparà nombroses funcions, la més important, d'ajuntament. De la Pia Almoina, un dels elements més destacables que s'ha conservat de l'antiga seu dels jurats de la vila de Banyoles és aquest claustre d'estil gòtic, construït segurament a finals del segle XIV, a principis del XV, i també, per exemple, a la sala Coromines també es conserven pintures d'època medieval, també d'aquests anys, que segurament era la sala noble on es reunien els jurats. De fet, l'edifici no deixarà de ser ajuntament fins a principis del segle XX, quan passarà a allotjar diversos espais primordials per a la conservació i la difusió de la història de la comarca.
serà la seu del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles a partir de 1943, una entitat dedicada a la investigació, la conservació i la divulgació del patrimoni històric del Pla de l'Estany. També acollirà l'Arxiu Històric Comarcal entre els anys 1957 i 2007 i serà la seu del Museu Arqueològic Comarcal de Banyoles, un projecte que es remunta al 1932 i que neix arran de les primeres troballes a la vila romana de Vilalba. És evident que a la comarca cal anar a veure aquests jaciments, es poden visitar el jaciment neolític de la Draga, la vila romana de Vilalba, les coves prehistòriques de Serinyà, però també és cert que també és una visita obligada a venir al Museu Arqueològic per conèixer les col·leccions on hi ha bona part de les troballes que s'han trobat en aquests jaciments i per conèixer doncs, la història de la comarca des de en aquesta sala que va del Pleistocè, passant per la prehistòria i acabant amb el Neolític fins a l'època romana. Si el Museu Arqueològic concentra bona part del llegat històric i paleontològic, el Museu d'Arder és també parada obligada. Considerat un dels museus més antics de la província de Girona, s'hi conserva una col·lecció de taxidèrmia i estris educatius sobre ciències naturals que va iniciar el veterinari i metge Francesc d'Arder i Llimona, fill adoptiu de Banyoles. També s'hi explica el fenomen hidrològic de la conca lacustre de l'Estany, un ecosistema que abraça part de la comarca i que ens ajuda a comprendre la geologia, la fauna i la flora de bona part del Pla de l'Estany. La història i el paisatge són elements definidors del Pla de l'Estany, però no són els únics. Aturem-nos ara per veure el present i les perspectives de futur. I és que, tot i la seva reduïda dimensió, la comarca és un entorn viu on agricultura, indústria, tecnologia i innovació són la llavor que garanteix un futur per al territori i la seva gent. La distribució dels sectors econòmics a la comarca està molt diversificada. Segons la població ocupada per sectors econòmics, el Pla de l'Estany és una comarca amb un sector industrial important. La comarca del Pla de l'Estany, el segon semestre del 2020, té un 39,2% de la població treballant en la indústria. En l'agricultura hi treballen 309 persones, un 3% de la població, i en la construcció, una xifra relativament alta, el 8%. El fet més apreciable de l'evolució de la població ocupada en els últims anys ha estat l'altíssim creixement dels treballadors del sector terciari, passant de 2.852 l'any 1991 a 5.063 a dia d'avui. Un creixement que s'explica en bona part per les persones que treballen fora de la comarca, una qüestió afavorida per les bones comunicacions amb Girona. La comarca també es veu afectada per una dinàmica econòmica de caire mundial. Els fluxos globals de l'economia han incidit en certes branques industrials on el context territorial és de gran importància. La tradició productiva, l'estructuració de la societat, l'ambient empresarial, els recursos endògens són elements cada cop més decisius per a la indústria. Això afecta l'organització i la localització d'algunes branques productives comarcals, com ara l'alimentació, sobretot la producció càrnica. La cria de bestiar, porcs, aus i vedells ha estructurat verticalment una verdadera cadena productiva al Pla de l'Estany, al voltant de la qual gira una bona part de l'activitat agrària i industrial. Des de la producció de pinsos i farratges, la cria i engreix de bestiar, el sacrifici i espassejament d'aquest fins a l'elaboració de productes com els precuinats. Una altra activitat productiva adaptada al nou marc econòmic és la del metall, especialment pel que fa a la construcció de maquinària. Aquesta activitat, dotada de bons nivells de competitivitat, s'organitza en empreses petites amb una alta flexibilitat i especialització. L'activitat del sector terciari no ha tingut especificitats clares i s'ha mantingut en un segon terme, amb una estructura dominada bàsicament per activitats comercials, una petita base de serveis lligats a l'activitat industrial i una mínima infraestructura hotelera vinculada al turisme. En els darrers 20 anys, aquesta tònica ha anat canviant amb l'aparició d'empreses vinculades a les noves tecnologies i la societat de la informació, empreses de serveis relacionades amb les comunicacions i el comerç online. Geogràficament, els serveis estan fortament concentrats a la capital comarcal i en dos nuclis molt propers, Porqueres i Cornellà. El Pla de l'Estany disposa d'un element clau per desenvolupar la seva economia, lligat al sector terciari vinculat al turisme, l'espai d'interès natural de la conca lacustre de l'Estany de Banyoles. Aquesta particularitat de la comarca, juntament amb la resta d'atractius a l'entorn, ofereixen l'oportunitat de generar una oferta de serveis nous orientats al turisme familiar de natura i esport, amb un bon nombre d'establiments de turisme rural i petits hotels.
La major part de les superfícies de comerç al detall es troben a la ciutat de Banyoles. Les dades posen de relleu que Banyoles concentra la major part dels establiments de les cadenes de distribució, mentre que la resta de municipis hi predominen els establiments tradicionals de caire generalista. Es tracta d'un tret representatiu dels nuclis de població petits, on els habitants generen encara una demanda relacionada amb el consum de proximitat. Malgrat la tendència actual a desplaçar-se per efectuar les compres, el paper d'aquest comerç tradicional de caire generalista contribueix positivament a mantenir l'hàbitat rural, atès que proporciona un servei a la població. En la dècada dels 90 i de manera molt especial amb l'inici del nou segle, el comerç tradicional ha suportat els efectes de profundes transformacions havent-se d'adaptar a noves tècniques de venda i a la demanda canviant del client. Històricament, el turisme a la comarca ha tingut un pes discret i tradicionalment centrat a l'estany de Banyoles, però en els anys 90 apareix un nou actor en escena. La comarca aprofita l'empenta dels Jocs Olímpics ensenyant les seves possibilitats com a potencial turístic i així sorgeix la figura del turisme rural i, per extensió, el turisme en l'espai natural. Es comencen a obrir les primeres residències, cases de pagès, que són no només una alternativa d'allotjament a les existents fins llavors, sinó també un nou model turístic que se centra en el respecte per l'entorn natural i en la valoració del patrimoni cultural i paisatgístic dels pobles de la comarca. L'èxit no es farà esperar, i el turisme rural s'anirà escampant per tots els municipis fins a convertir el Pla de l'Estany en una de les comarques més potents pel que fa a aquest sector turístic. Amb 1 milió de pernoctacions a la comarca, en els darrers anys el turisme ha anat guanyant pes en el PIB de la comarca, sobretot en els pobles més petits, on lentament es va veient com un complement a l'activitat agrícola i ramadera. Hem vist que el Pla de l'Estany és una comarca plural, que es defineix pel paisatge, per la història, pel patrimoni i, sobretot, per la seva gent. Passarem amb vosaltres un any recorrent el Pla de l'Estany per conèixer i desgranar els valors tangibles i intangibles que defineixen la comarca. Des d'avui i mirant cap al demà, descobrirem una comarca que batega. I en el proper programa, visitem Crespià. I descobrirem itineraris per la natura que ens portaran des dels peus del Fluvià fins a Vista d'Ocell, reminiscències de la Guerra Gran, elements geològics únics, productors de proximitat i vestigis de la prehistòria. Una terra única, de confluència entre comarques, al nord del Pla de l'Estany.